L'Escola Sobirans va acollir divendres passat l'entrega de reconeixements del Premi Escola, Agricultura i Alimentació Ecològica 2024. Es tracta d'un premi creat per la Generalitat de Catalunya amb l'objectiu de reconèixer i incentivar la realització de projectes i línies de treball dels centres educatius de Catalunya destinats a promoure el coneixement de l'agricultura, la ramaderia i l'alimentació ecològiques i especialment dels seus valors socials, econòmics i ambientals. Si portar un hort mínimament, això és molt de temps. Hi van assistir la senyora Rosa Cubel, secretari d'Alimentació i representant del Departament d'Agricultura, Mercè Andreu Rosés, directora general d'Innovació, Digitalització i Currículum i representant del Departament d'Educació, Àngel Esparra i Montse Escútia, de l'Associació Vida Sana, i Tònia Vila i Raquel Serrat, en representació de l'Ajuntament d'Arenys de Munt. El Premi Escola, Agricultura i Alimentació Ecològica està organitzat per la Generalitat de Catalunya, conjuntament amb l'Associació Vida Sana, i comptem també amb la col·laboració de la XES, que és la xarxa d'escoles cap a la sostenibilitat de Catalunya. És un premi que ja estem amb la 12a edició i que vol reconèixer la tasca que es fa en els centres educatius, tant escoles com instituts, en referència a donar a conèixer el que és l'alimentació ecològica, el que és la producció ecològica. De fet, és una activitat més del Pla d'Acció per al Desenvolupament de la Producció Ecològica del 2024 al 2027, perquè, com han comentat, ens fa molta il·lusió, és una implicació de la comunitat educativa, pares, mares, avis, alumnes, professorat, per donar a conèixer la producció ecològica i impulsar així i estimular el seu consum. L'educació juga un paper molt important. Nosaltres, en aquest cas, venim a una escola, juntament amb el Departament d'Educació, perquè ens fa molta il·lusió. Al final, els petits, els alumnes, seran els grans consumidors del futur i han de saber exactament què implica i què és l'alimentació, i en especial l'alimentació ecològica, en tot el que aporta a la societat. L'entrega dels premis és un privilegi que l'Escola Sobirans va obtenir després de guanyar aquest premi l'any passat amb el projecte Vinculats a la Terra, que es va realitzar al llarg del curs 2022-2023 i on hi van participar tots els grups classe. L'alumnat va aprendre com es produeixen els aliments a l'hort ecològic i regeneratiu de l'escola, els cicles biològics dels cultius i es va celebrar la primera calçotada de sisè amb els calçots plantats pels mateixos alumnes, entre d'altres. Per l'Escola Sobirans, haver estat guanyadors del primer premi a la 11a edició de l'any passat, del 2023, del Premi Escola, Agricultura i Alimentació Ecològica, ha suposat una gran satisfacció, perquè això és un reconeixement i un orgull, no? Tota la feina feta i tot el treball sistemàtic que ens ha costat molt arribar fins aquí, a treballar tant en contacte amb el nostre medi natural directe del nostre poble, a treballar amb pagesos i productors locals, a fer xarxa també amb les famílies i gent experta del poble que ens ha ajudat a arribar on estem ara i a poder fer uns tallers d'invertebrats, a fer uns matons, no? A anar a visitar unes vinyes, a fer de pagesos, a agafar tot el tema de l'agricultura regenerativa, tots aquests objectius d'ensenyament els hem après, no? I hem arribat a tenir aquest reconeixement gràcies a tota aquesta xarxa, no? I ajuda.